Avui fem la tercera edició de la Volta d'Estrapel·la, que l'hem anomenat. És una cicloturística que intentant recórrer tots els nuclis urbans del municipi de Santanyí, que són aproximadament 13, i llavors, aprofitant la proximitat del Puig de Sant Salvador en el terme de Felanitx, pues, fem una pujadeta en el terme de Felanitx i ho passar un dia entretengut entre tots i fer una bulla. Tot el que sigui, diguéssim, cicloturistes o aquesta promoció, diguéssim, de Silla a través de l'esport, és superpositiva, és una festa per ciclisme, és una festa per conscienciar-nos de que, diguéssim, l'esport pues, dona un creixement a Silla i després pot per conscienciar un poc més incís en els cotxes, diguéssim, que la carretera és de tots. Vàrem organitzar aquesta grupa perquè aquí en el mitjón de Silla de Mallorca no en tenien cap. Ja n'hi havia altres a Silla de Mallorca, per nord, sobretot per la serra de Tramuntana, però aquí en el sud no en tenien cap. I d'arrel de voler fer la volta d'Estrapel·la, inclús van haver de crear el club, el Club Ciclista Santanyí el van crear per poder organitzar la volta cicloturista. Hombre, està molt bé, no?, perquè pot venir molta més gent, que potser no pot anar a una carrera, però sí pot fer aquest tipus de coses, i pot veure un poc el que és anar amb gent, amb un pilot i això, i potser pues, fa que s'animi més la gent. És la meva primera vegada aquí, i la veritat que molta gent, no m'esperava tanta gent i jo suposo que tots s'ho hauran passat molt bé i l'hauran disfrutat, que és el principal, d'anar amb bicicleta. Cuidar el Sant Salvador, que sempre és una pujada quimítica aquí a Mallorca. Que nos vean en casa que hemos llegado. Ja m'ho han deixat un poc i hem pogut apretar un poc i molt bé, molt guapo, la gent superbé i molt bé. L'any passat van ser 200 i enguany han sortit 235 participants. És una evolució bastant bona i esperant que pugui continuar i sempre tenim aquest solet que ens respecta i això anima molt la gent. Sí, l'any passat vaig participar i m'ha agradat molt, una volta molt divertida. És a prop del meu poble de Set Salines, ho conec molt bé aquestes carreteres i, clar, sempre aquesta gola que quan veus els altres tu no hi pots anar. Sí que a vegades tenim el xip de la competició i estem concentrats només per la competició, però si ho tristes com aquesta, desconnectes un poc. I bueno, i ara arribam aquí, un poc de festa, un poc de menjar i res, cap a casa ben dinats.